Hola, bona tarda. Ens tornem a trobar en l'espai de meditació i relaxació de Nucli Mirteia. Soc l'Anna Ruiz i anem a fer una nova pràctica. Avui serà de visualització. Una pràctica en la que us asseureu còmodament i començaré a explicar una història que vosaltres anireu imaginant a la vostra ment. Com sempre, recordeu de trobar una postura còmoda, un lloc tranquil i relaxat i una llibreta a prop per poder anotar les coses que viureu, les sensacions que tindreu i tot això. Vinga, anem a començar. Estem assegudes còmodament i prenent consciència de la nostra respiració que entra i surt suaument. Prenent consciència del nostre cos i observem si hi ha alguna part de roba que ens molesta i ens posa neguitoses. Després, ara anem a concentrar-nos en la nostra respiració, que la deixarem entrar i sortir lliurement. Començo a explicar la visualització del dia d'avui. A l'entrar en el jardí, notes un aire fresc que et toca la cara i escoltes el soroll de les onades del mar. I et preguntes, d'on vindrà aquest soroll? I segueixes pel camí i arribaràs a una platja que hi ha una sorra blanca deliciosa. És blanca i està neta. Fixa't bé, en realitat no és blanca. Vist bé, és d'un color groc claret. Però com el sol li dona de ple, sembla que aquest blanc és groguet. Vas caminant amb les sabates en la mà i notes la sorra entre els dits dels peus. És agradable trepitjar la sorra i deixar les petjades marcades. Respira tranquil·lament. Sent com el teu cos es relaxa. L'aigua és d'un color blau, un blau fosc, diferent del blau del cel, que és clar. No hi ha ni un núvol. És un dia d'aquells que diem, quin dia que fa avui. I anem caminant i anem escoltant les onades. Les onades són grans, però quan s'apropen a la sorra es fan molt petites. Fins i tot acaben reduint-se a una làmina d'aigua molt, molt petita. Per què no t'asseus a la sorra i contemples les onades una estona? Ens assentem, doncs, imaginem que ens assentem, doncs, al trencar de les onades i respirant tranquil·lament, observem les onades una estona. Respira unes 10 vegades tranquil·lament i concentra't en les onades que van i venen suaument. El sol escalfa el teu cos i et dona sensació de benestar.
Al sol li encanta baixar al terra i donar llum a tots els racons. Que bonics que són els dies lluminosos on el sol arriba a tot arreu. I sents el so d'una gavina que està a prop de l'aigua. Les gavines fan uns crits molt peculiars. I t'assentes i sense moure't veus que algunes gavines s'apropen a tu. Portes una mica de pa a la motxilla. Per què no els hi deixes una mica, els hi dones unes miques de molles en aquestes gavines? Tenen gana. Què és això que veig apropar-se a la cresta de l'onada? Caramba! És una pilota de platja de vius colors que ve surant. Imagina't com és la pilota, els colors que a tu t'agraden. El vermell, el verd, el groc, el blanc, el blau. Una bonica pilota de platja s'apropa cap a tu. L'onada te l'ha portat. Sembla que el mar vol jugar amb tu. Tu tires la pilota endins i l'onada te la retorna. I tu la tornes a enviar. I tu la tornes a agafar i la tornes a enviar. I així et centres a jugar amb el mar, amb l'onada. I ara pots agafar la pilota, la pots fer servir per descansar, recolzant-te amb ella, posant el cap i sentint amb les orelles la remor de l'onada que va i ve. I et sents còmodament descansant a la sorra. I sents que el sol escalfa el teu cos. I sents potser la salabror als teus llavis de l'aigua salada. I bé, quan tu vulguis, respiraràs profundament un parell de vegades, activaràs la seguretat i la confiança en tu mateixa, la il·lusió per les petites coses i la il·lusió per coses futures que han de venir i que t'agraden i et fan sentir bé. Així doncs, respira un parell de vegades profundament i quan tu vulguis, obres els ulls i mires al teu voltant. Ja tornes a estar aquí i a l'ara. Ara ja no estàs al mar, estàs al lloc on has iniciat la visualització. Mira al teu voltant i descobreix si hi ha alguna cosa nova que no t'havies fixat en un altre moment. Que tinguis una bona setmana i m'agradaria conèixer els teus comentaris d'aquesta pràctica de visualització.